Malgrat totes les limitacions pel coronavirus, la gran majoria de la ciutadania ha hagut d'anar a treballar aquest dilluns i una part ho ha fet en transport públic. En aquests casos es demana també extremar les mesures d'higiene i la distància de seguretat entre les persones. Els autobusos de TMS estan circulant de moment en el seu horari habitual, però només amb un terç d'ocupació a cada vehicle. Amb tot, el govern municipal està estudiant una possible reducció de la freqüència de pas si es confirma una disminució del nombre de viatgers. Ara per ara no s'emeten bitllets senzills i es pot viatjar únicament si s'utilitzen els títols magnètics, que es poden adquirir a través de les màquines expenedores i els estancs habituals, però no a l'oficina de mobilitat d'Iscle Soler, que ha quedat tancada. L'accés als vehicles s'ha de fer per la porta central, ja que les altres dues es mantindran tancades. També sobre transport, Renfe manté el 100% de l'oferta de rodalies i anul·la els serveis d'AVE i llarga distància i Avant mentre duri l'estat d'alarma. Aquests darrers se substituiran per una altra oferta d'acord amb les restriccions imposades per les mesures excepcionals dictades pel govern. La companyia retornarà l'import dels bitllets prèviament adquirits.